Senyories, per a moltes persones, l'arribada de l'hivern suposa només que traures la jaqueta de l'armari, un simple canvi d'estació. Passar del caloret al fred i traure de l'armari la jaqueta. Però per a moltes famílies, l'arribada imminent de l'hivern per aconseguir la conseqüent baixada de temperatures agreuja encara més la seva situació ja per si difícil, per al consum elèctric i la seva capacitat per poder calfar les seues cases. Miren, en els últims anys el preu de la factura elèctrica ha augmentat quasi un 80%. Si en el gener del 2007 es pagava una mitjana de 48,59 euros, en gener del 2015 la mitjana era de 75,02 euros. Una dada tremenda, perquè és una dada que contrasta dramàticament en la pèrdua del poder adquisitiu de les famílies des de l'arribada de la crisi. Mentre els treballadors i les treballadores perdien els seus llocs de treball i veien com s'enfonsava la seva economia, la factura elèctrica augmentava de forma alarmant. Fixem-nos en les dades per entendre el que passa dins de moltes cases, de moltes. En el cas, per exemple, d'empleats i càrrecs intermitjos, en empreses en les que la pèrdua del seu adquisitiu ha arribat fins a xifres del 7,83%. En empleats de comerç i turisme, que són els pitjors remunerats, han vist reduïts els seus ingressos en un 11%. I així parlem de la part de la societat que ha tingut la sort de mantenir els seus llocs de treball. És que no han tingut aquesta sort, senyories. Han de fer autèntica enginyeria econòmica per poder sobreviure. En molts casos, molts, se decideix entre menjar o pagar la llum, entre pagar la hipoteca o el lloguer i pagar la llum. Entre menjar i pagar la llum. I això és molt greu i molt complicat. Tot plegat, la població que patix l'anomenada pobresa energètica de la que només fa uns quants anys que es parla d'ella, abans no es parlava, es calcula que pot arribar fins al 15% de les llars. 15%, senyories. I això és molta gent, moltíssima. Més en una societat que autonomenem moderna. No ens ho podem permetre. El fet que al nostre país hi hagi tantes famílies sense poder calfar les seues cases no vol dir una altra cosa que n'hi ha moltes famílies que estan patint fred. Un fet que està passant al nostre costat i que no sembla propi de temps i de l'espai geogràfic en el que vivim. Sembla evident, per tant, que alguna cosa no s'ha fet bé fins ara, senyories. I des de les institucions ens hem de comprometre d'una manera decidida a posar solucions per garantir a les famílies una quantitat mínima de serveis per a cobrir aquestes necessitats més bàsiques, com el fet que ens ocupa avui i que recolzem i que sustenta i, a més, fem aquestes esmenes que plantegem. En les esmenes que plantegem, el que fem és garantir a les persones la possibilitat de mantenir l'habitatge en unes condicions de climatització adequades per la salut, que segons l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, són entre 18 i 21 graus a l'hivern. D'aquesta manera s'evitarà empitjorar el benestar de les persones que han de viure en temperatures d'habitatge gens saludable. No hi ha dubte i està demostrat que quan es produeixen de manera continuada, aquestes situacions tenen greus incidències sobre la salut física i mental, incloent la mortalitat prematura de gent major. Sí, la mortalitat. Augment de l'endeutament i la inevitable desconnexió del subministrament, que en les nostres esmenes és el que volem tallar. I aquesta desconnexió del subministrament, quan a una família li se talla el subministrament elèctric, significa que a aquestes famílies, per a tornar a tindre llum, per a poder tornar a calfar les seues cases, han de pagar les factures pendents, han de pagar uns dies, han de passar uns dies per a que tornen a tenir els subministraments i, a més, han de pagar una taxa per aquesta reconnexió. És a dir, han de pagar les factures pendents, més aquesta reconnexió moltes vegades no tenen aquests diners. Problemes molt seriosos per a les persones que ho pateixen, però també són problemes que repercuteixen en la totalitat de la societat i no poden mirar cap a un altre costat. A l'Estat espanyol, i segons l'estudi de pobresa energètica a l'Espanya, anàlisi de tendències, que es va realitzar el 2014 per l'Associació de Ciències Ambientals, s'estimava que en el 2012, que era l'últim any que hi havia dades fiables disponibles, un 17% de les cases a l'Estat espanyol
y eso es una población estimada, de 7 millones de personas estaban destinando más del 10% de sus ingresos anuales al pagamento de la factura eléctrica de esa casa, señorías. Este estudio va a posar de manifiesto que desde que va a comenzar la crisis económica hay una gran dificultad para mantener el seu habitatge en una temperatura adecuada en los meses freds y están dedicando prácticamente la totalidad de sus ingresos para satisfacer las seves necesidades básicas, con la calefacción, refrigeración, cuina, iluminación, agua calenta sanitaria. Miren, las medidas para impedir todo esto pasa, si bé pueden ser novedosas al País Valencià y al Estado español, no es un ejemplo para echarle en otros países como el Reino Unido, donde en el 2001, fíjense si fa ya años, 14 años, ya se va a posar en marcha un plan para erradicación de la pobreza energética, establint que aquella casa que necesite gastar más de 10% de sus ingresos en todo tipo de combustibles, se les había de garantir que no se pudiera tallar la llum en los meses de l'hivern. Y a més, establint también una serie de ayudas económicas para las personas mayores de 61 años que se troben en la situación contemplada como pobreza energética. Y esas ayudas ya están en marcha y así les tenían reflexadas en las ayudas contra la pobreza energética en los presupuestos de la Generalitat Valenciana para el 2017, que son más de 5.900.000 euros. Estas enmiendas que han presentado pretenden reforzar la proposición de ley presentada por el Grupo Podem, instant al Consejo de que prenga todas las medidas al seu abast para impedir que durante los meses de hivern es pueda dejar sin suministramiento de electricidad y gas a las personas o familias que es consideran situación de vulnerabilidad o de pobreza energética. Y también al cambio legislativo, sí, como ya ha pasado en otros territorios del Estado, que no es puguen tallar el suministro a las familias, sense contar amb un informe del Servicio Social de la Administración Local o Autonómica. Y así con la obtención por parte de las compañías suministradoras de un informe mensual sobre los talls de suministramiento de electricidad y gas en el territorio valencià en los meses de l'hivern. Señorías, pensem, a més de que es raonable, que es propio de las sociedades que se preocupen del bienestar de la resta, del bienestar de los más vulnerables. La Federación Valenciana de Municipios y Provincias también lo ha demandado en una moción que se está distribuyendo. Y això significa que se ha de considerar como un derecho social básico. Significa posarnos al costat de las personas más vulnerables y no al costat de las grandes empresas hidroeléctricas. Señorías, abans de apretar el botón, pensen que estem apretant el botón que significa el garantir que molta gent no tenga que morir per patir fred, porque en estos momentos mor més gent per fred que per accidentes de tránsito. Y es una realidad. Señorías, no debemos ni podemos de fugir de esta responsabilidad. Muchas gracias.